Plecs encoblats. Adduc exacte. Amb si mateix reposa. Matèria i acte. Al rebló posa. Repetida la cosa. Ball d'estructura. Espai, mesura, asimetria fosa. Mòbil abstracte. Forma reclosa. Semblant únic intacte. Força desclosa. Flux que s'imposa. Línia de desmesura. Calcs de fretura. Voluminosa. Dissemblant es contracta. Sent vagarosa. Suspès l'impacte. Interval que reposa. Llum recomposa.